Reparatrac és un servei mòbil d'autoreparació que està pensat doncs, per reparar petits electrodomèstics, bicicletes, aparells informàtics, electrònics, i l'objectiu és donar, allargar la vida d'aquests productes. És un servei que és gratuït per la ciutadania i està pensat per anar de manera itinerant i periòdica a diferents municipis de la província de Barcelona. I bàsicament consisteix d'una unitat mòbil, que és la furgoneta, les eines necessàries per fer el servei i una persona que és especialista en la reparació i és el que fa l'assessorament. Veient la bona rebuda que va tenir la Reparatrac, des de Solidança, que som gestors de residu tèxtil, vam pensar que seria interessant tenir un servei similar, però pensat per la roba. I així va néixer la Didaltrac, i també consta de la unitat mòbil, que és la furgoneta, de les eines, i després la persona especialista, que és una costurera, que és la que ajuda amb el servei.